Bienvenidos al canal Normán. Hoy me encuentro en la sala de cámara Manuel Babiloni, que acabamos de presenciar un concierto muy elegante, muy chulo. Y ellos son Pleasant Dreams, que han presentado su disco Thames. Hola, Juanjo. Hola. Sí. Bueno, felicitaros a los miembros de Pleasant Dreams porque nos habéis hecho disfrutar de un gran concierto. Bueno, coméntame un poco, Juanjo, ¿cuándo van a ser Pleasant Dreams? Bueno, porque en unos cuantos años ya, la verdad, y yo te diría que la época es prácticamente con Eka Pedro, que es cuando el grupo se fica en marcha de una otra manera y encarado sense la personalidad que té actualmente, que son muchos años, casi 20, te diría. Muy bien. Pero bueno, después sí que conté pues, que la vida discográfica pues, oficial sí que son tres álbums que comienzan en 2008, en el primer. Entonces ahí es un poco la isida, digamos, del grupo. Sí. ¿Qué esteu de membres en Pleasant Dreams? Bueno, pues el concert de Wii, que es la formació en la que tenim la idea d'anar girant este nou disc, pues estem, som Pere i Mendo a la bateria, després està David Simó al baix, Víctor Ventura, que porta la trompeta, Andrea Jiménez en els teclats i sintetitzadors, i jo mateix, que porto la guitarra espanyola. Van tenir una inclusió en el festival, el FIB. En quin any va ser lo de Pleasant Dreams en el FIB? Sí, l'actuació va ser el 2013. Sí, en el 2013. Sí. Ahí ha tenido discografia al carrer? Ahí era per el segon disc. Ahí teníem el segon disc editat de 2012. El primer sempre... El primer se diu Podria ser hoy. Podria ser hoy. I després veia Hacia los bosques del sur. Hacia los bosques i Temps. Este on l'heu gravat, el de Temps? Pues l'hem gravat en Xilxes. En Xilxes, sí. En un amic, que tinc la sort, l'estudi de Marjal. Marjal, sí. En Alejandro Tomás, que és molt amic nostre i s'ha involucrat en el grup des de fa anys darrere. I, bueno, tenim la sort, pues al final és un luxe, no? Estar al costat de casa i... I en un bon amic, una bona producció. Sí, en un bon amic, una bona... que a més és molt bon productor. I, bueno, que és això, tindre, pues... ja no ese treball que te fa anar acabant les coses molt ràpid, sinó poder recrear-se per a traure alguna cosa. On se pot veure a Pleasant Dreams en el sucessiu, en pròxim bolos? Pues ja tindrem, a finals de mes, presenta el disc Malparlat, el Loop, el raper en el que col·labora... En Temps també, no? En Temps. I ahí presenten La Burbuja, el dia 31. Sí. Entonces fa una... 31 de gener. Pues Pleasant Dreams, el 31 de gener en La Burbuja. Exactament, estarem ahí col·laborant en la seva festa de presentació. I en quines plataformes se vos pot escoltar a Pleasant Dreams? Bueno, pues són les plataformes habituals. Sí, Spotify... Tenim Spotify, després sí que és veritat que el perfil de Bandcamp, com és un perfil propi, el cuidem prou, pues té les lletres, té fotografies dels discs, de lo que és el format físic, i està cuidat i actualitzat. Sí. Però bueno, després són totes les plataformes digitals habituals. Sensacional. Bueno, pues Juanjo, dir-te que molt agraïmos el feu gaudir molt, molt de la vostra música. Jo a títol personal, com a músic i com a companyer o músic, felicitar-vos i dir-vos que teniu un gran disc, un gran grup, i seguiu-vos anar, ok? Moltes gràcies, és un plaer. De Pleasant Dreams, ok? Gràcies. Un plaer. Clar, un plaer, eh?